Hi ha uns personatges que aquest 2014 han fet 30 anys, els Gremlins. Els recordeu? Aquells personatges amb cara entranyable que de nit es convertien en malèfics en una pel·lícula de Joe Dante del 1984. Doncs bé, resulta que qui tenia la patent per fabricar-los com a peluix a tot l'estat espanyol era de Sant Antoni de Vilamajor, a l'empresa Quirón. No és broma que us direm, el director i productor cobrava un duro per cada peluix que es fabricava a Vilamajor. Radio Televisió Cardedeu es va desplaçar fins a Vilamajor per veure com era el procés de fabricació dels Gremlins. Ens trobem a la fàbrica Quirón, ubicada a Sant Antoni de Vilamajor, on es dediquen a fer joguets de felpa. Ara, concretament, ens trobem aquí perquè han adquirit la patent per fer aquest nino, el Gremlin. Ens trobem on anem a cercar en Jordi Casas, que és el dissenyador d'aquí la fàbrica. Suposo que per molts de vosaltres és conegut ja perquè ha viscut durant bastants anys a Cardedeu i era membre del Carrilet i del grup GAT. Hola, Jordi. Hola. Voldríem saber com ha anat l'adquisició de la patent per fer el Gizmo. Bueno, la patent del Gizmo, com totes les patents, primer vull dir, va haver-hi el comentari amb el nostre director general de que Spielberg estava fent una nova pel·lícula amb un nou personatge, llavors que si nosaltres volíem adquirir els drets d'aquest personatge. Llavors, doncs, bueno, hem dit que sí, això va ser aquest estiu, llavors automàticament doncs, anem a fer ja els prototipus per presentar a Nord-Amèrica per aconseguir la patent i anem a tindre ja aquest dibuix robot de Gizmo, el qual ens va permetre molt poca informació. Sí, això és una de les coses que et volia preguntar. Et van donar molt material per poder-ho treballar o no? Passa una cosa, vull dir, Spielberg amb aquesta pel·lícula va provar de tindre dos tipus diferents de comercial. Una, la comercial de producte en si, que és tot el referent a personatge i a bolses i a tot el que és el producte, i l'altra és el que és el film. Llavors, Walt Disney porta el merchandising del que és el producte i la Warner Bros. Porta el merchandising del que és el film. Llavors, què passa? Pues no havien treballat mai junts aquestes cases i la informació era molt poc. Vull dir que en els moments que nosaltres anem a adquirir la patent, fins ben bé, nosaltres ja teníem pràcticament el personatge acabat, quan jo vaig poder veure la primera vegada la pel·lícula en anglès i vaig poder veure quina era la conya d'aquest personatge dintre de la pel·lícula. Llavors era una mica, si l'encertes, l'endevines, vull dir que amb tot, vull dir, des de quan es va fer a cegues el color del personatge, o el tamany o la dimensió del pèl, o les escultures del cap, dels peus i de les mans, es va treballar simplement amb aquesta foto. Vull dir, llavors, vull dir... En cas, ensenyem-ho perquè és prou interessant. Llavors, aquí és el... Això. Això és el dibuix robot, eh? Aquí hi ha els diferents personatges, el dolent i el bo. Naturalment, nosaltres fem el bo. El dolent el fareu o no? No, no, no. El personatge dolent, vull dir, Spielberg ja també l'ha creat, no precisament perquè llavors es pugui fer un producte, sinó que és el revulsiu que el personatge bo sigui més bo. Llavors Spielberg, com amb ET, juga amb uns elements, aquí ha jugat amb un altre. Llavors, vull dir, juga amb un personatge contrarrestat amb un de molt dolent. No? Bueno, ara estem aquí, dins de la fàbrica, on veurem una mica el procés que té una fàbrica de felpa. Allà hi ha tots els rotllos que tenen de felpa, hi ha una entrada de material. Aquesta entrada de material, doncs, en el cas de Gizmo, que aquí en aquests moments estan tallant, doncs, es talla a mà. Aquí és on, diguéssim, comença ja el funcionament d'un producte dintre de Quirón. L'entrada de pèlpa, el seu tallat a mà, i llavors dins d'aquestes cistelles on passa la seva confecció. Llavors, bueno, un element més és després el que ensenyarem, que és el magatzem on va passar tota aquesta mercancia. Doncs bé, aquí ja estem en el magatzem, la part final del procés de fabricació. Sí?
on doncs, bueno, ja hem vist que encaixàvem en caixes petites, oi? Llavors, sí. Aquí amb caixes grosses. I això ja està a punt de fer l'envio. Aquí tenim la paradoxa, bueno, des del Nino, que ens en recordem d'ell. Mm. És la funda, sí. Confeccionada, els seus diferents elements. I llavors, aquí tenim ja la seva caixa, on posarem el nostre amic, Gizmo, el posarem aquí dintre, que no li toqui la llum. Que no li toqui... Que no li toqui menjar a partir de les 12. 12 i que no li toqui l'aigua. I llavors li donarem amb el senyor de magatzem perquè ho pugui enviar, perquè el tinguin els nens de tot Espanya. Escolta'm una cosa, tu saps quants diners li queden per Gizmo en l'Spielberg? Mira, si fem un càlcul aproximat, vull dir, resulta... Pues que jo considero que un duro li deu quedar ell i un duro organització, més o menys. És un, pot ser 4 pessetes, 6 pessetes, però vull dir, de les 10 pessetes que té de personatge, de royalty, cada personatge, pues més o menys és aquesta la proporció. Vull dir, Walt Disney es deu quedar pues, les 5 o 6 pessetes com a organització comercial i ell, com autor de l'assumpte, pues, unes 4 o 5 pessetes per nit. Parlant de cinema, però ara a petita escala, Cardedeu ha sigut també escenari de moltes pel·lícules i curtmetratges. És el cas del 1998, en què va venir el Centre Cinematogràfic de Catalunya a rodar un curtmetratge a càrrec d'Helena Guasch. Llavors hi col·laborava un col·laborador de la tele, en Marc Malgosa. L'oportunitat de caminar per la zona dels Pinetons o davant del mercat municipal, segurament haureu vist certs aparells com càmeres, micròfons i certa gent treballant amb tot aquest material. Aquest grup en concret pertanyia al Centre d'Estudis Cinematogràfics de Catalunya i l'objectiu era realitzar un curtmetratge de 10 minuts aproximadament. La directora d'aquest projecte és la cardedeuenca Helena Guasch i va vindre a la televisió Cardedeu a explicar-nos de què anava el seu projecte. Em vaig quedar parada quan vaig anar a buscar els actors perquè pensava, tothom em dirà que no, tothom em dirà, bueno, doncs quan és, no puc perquè tinc feina... I que vaig arribar allà, vaig dir, mireu, dic que hi ha aquest projecte d'aquest curtmetratge, que col·laborem a Televisió Cardedeu amb el Centre d'Estudis Cinematogràfics de Catalunya. Durarà 10 minuts i doncs, va d'un cert tema i vaja, la gent es va ficar tothom d'acord, sí, sí, jo col·laboraré, jo també. Van ajudar ells a fer el repartiment dels personatges i vaja, tu vas estar amb nosaltres treballant, fent el so i els actors s'ho prenien molt en sèrio, estàvem molt dintre del seu paper, oi? Perquè d'on veniu? És a dir, veniu d'un centre d'estudi? Sí, tot l'equip tècnic i el que era direcció i guions del CEC, del Centre d'Estudis Cinematogràfics de Catalunya. Aleshores, bueno, també vam venir aquí a TV Cardedeu, vaig venir a veure't. Aviam si volies portar tot el que era el so. I vaig acceptar encantat. Tu. I a mi m'agrada molt que acceptessis perquè ha quedat molt bé el so. Gràcies. La majoria de les escenes es van gravar al Parc dels Pinetons i davant del Mercat Municipal de Cardedeu. Això representava fer les escenes a localitzacions exteriors, cosa que dificultava les preses d'imatge i àudio, a causa del ràpid canvi de llum i del so que feien els cotxes o les persones al passar al voltant del lloc del rodatge. Però la gran qualitat dels tècnics allí presents i les ganes de fer coses van fer de la gravació del curt un veritable èxit. I tot gent molt professional, per ser que només estan a segon, que són amateurs, i vaja, un cop visionat el projecte, a mi em agrada molt com va quedar. Això demostra que, escolta, que hi ha gent que té moltes ganes en fer coses. I que es poden fer moltes coses, perquè, no sé, en poc temps ens han fet un equip molt bo de treball, van funcionar molt bé durant els 2 dies, van ser 2 dies molt durosos. Tot i que el curt és produït i muntat pel Centre d'Estudis Cinematogràfics de Catalunya, Televisió Cardedeu va col·laborar en la gravació d'aquest projecte. És sabut per tots que Televisió Cardedeu està oberta a projectes com aquests. Per això ens veureu sempre col·laborant en projectes d'aquest estil. Però van haver situacions molt bones. La gent en contra, però no sé,
hi havia situacions molt bones. A mi m'agrada molt, per exemple, com van fer que la protagonista pogués conduir sense haver tocat mai un cotxe. Mm-hmm. Recordes? Sí, sí, sí. Que va engegar el cotxe mm-hmm. i des de darrere mm-hmm. una altra persona anava empenyent, intentant mm-hmm. arribar a la velocitat. Mm-hmm. I va ser, no sé, van fer coses molt maques. A més, tinc entès també que tu també has col·laborat amb altres coses, amb la tele, fent guions. Sí, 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 home, uh-huh. vam fer que encara falta muntar, però l'acabarem. Uh-huh. Carta 10-08-440 uh-huh. amb els estudiants de l'institut. Uh-huh. I després vam fer ja fa anys, el 94, el Big Bon, que era un uh-huh. concurs en català-anglès. Uh-huh. Que també va estar força bé. A tu t'agrada, en certa manera, que la gent es mogui, no? S'acomora que la gent... Sí. Mm-hmm. I és que falten moltes coses, falten molts projectes, i la gent està molt disposada a col·laborar. Aleshores, si els dones un projecte, mm-hmm. la gent s'engresca, mm-hmm. i hi ha grans tècnics aquí a Cardedeu, i hi ha gent que li agrada escriure, a més, grans professionals, crec jo. Properament, Televisió Cardedeu emetrà aquest curtmetratge per tots vosaltres. Jo crec que a partir d'això podem, tota la gent que estigui veient aquesta notícia, que podríem engrescar que vinguessin a la tele a fer projectes. No a la tele, sinó a molts llocs, uh-huh. perquè bueno, tenint aquí a Cardedeu tot el que tenim, uh-huh. a fer guions, a fer històries, guions, no? Sí, uh-huh. i engrescar la gent. I jo crec que no els diríem de què va el curtmetratge que han fet. Això... Han treballat massa, oi, per mm-hmm. explicar-los ja... Això que vagin veient, la que tele, vagin veient la tele, que possiblement... Que aviat veuran de què va, uh-huh. no els diríem res. Mm-hmm.